Catalans, catalanes, fruilant. Són temps difícils i, com diu la dita, el forn no està per llonguets. Segurament haurem de tornar a fer retallades perquè en Rajoy no ens paga els diners que ens deu. Ja n'estic tip d'aquest en Rajoy. És clar que potser pacto amb ell els pressupostos, però em costarà molt, El cas és que la caixa està més buida que la nevera d'un pensionista. Així que per recaptar diners he decidit aprofitar aquest espai per fer un concurs telefònic. Benvinguts a Truca i Guanya amb il·lusió, on heu d'encertar la següent pregunta. De qui és la culpa de tot el que ens passa? I la solució la teniu aquí al costat, camuflada de forma ben subtil en aquesta sopa de lletres. Per participar només heu de trucar al 902 759 759. 759 com els milions que ens deuen. Incisiu! Gràcies! És barat, només costa euros al minut. I el guanyador s'endurà la possibilitat de sopar amb mi! Ei, però pagant a mitges, que no està la cosa per alegries. Ja podeu trucar, vinga, amb il·lusió. Hola, com et dius? Quim. Quim, què més? Quim Bècil. Ja està, el típic sociata gracioset. Clar, com que no tenen res a fer, no passa res. Tenim el seu telèfon i el Felip Puig ja li farà una visita més tard. Vinga, va, més trucades. Olivella, para el niño y para ella. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ya no me ves, soy el gato Siemés. Què, no truqueu? No ho entenc. Ningú vol sopar amb mi? Què sóc jo? En Pere Navarro? Doncs bé, vosaltres us ho perdeu. La resposta era Madrid. Sí, Madrid, on mana l'Esperança Aguirre, aquella que ara vol que per estalviar les comunitats traspassem les competències de justícia, sanitat i educació al govern central. On s'és vist? Us imagineu si no tinguéssim educació? Si jo no tingués educació, els de Madrid els diria que se'n vagin a prendre pel... Coi, per què em tapen els insults? Tinc una idea. Els de Madrid els hi dic que se'n poden anar a prendre pel pit... Cul. Que no ets enginyós! Gràcies. Catalans, catalanes, fruilant... Visca Catalunya. Amb il·lusió.